Un home de 80 anys ha mort a les 4 de la matinada d'aquest dijous a conseqüència de les ferides que ha patit en un atropellament a Caldes de Montbui. El sinistre s'ha produït aquest dimecres, poc després de les 11 del matí, en aquest punt de l'avinguda Pi i Margall, a l'encreuament amb els carrers Lleida i Francesc Layret. L'home creuava pel pas de vianants quan una furgoneta l'ha embestit i l'ha deixat ferit crític. Fonts de la policia local informen que s'ha obert una investigació que ha d'esclarir les causes de l'accident. El sinistre s'ha produït en aquest punt amb senyalització vertical i horitzontal i a 50 metres d'un ressal. La policia descarta l'excés de velocitat com a causa de l'accident i estudiarà si hi ha altres mesures que puguin millorar la seguretat en aquest punt.